Els jutjats de Balears necessiten de 9 jutges més i l'Audiència 3 magistrats pels nombrosos casos de corrupció i de tipus econòmic que fan que els processos siguin llargs i costosos. El jutjat que actualment té una situació més complexa i preocupant és el penal número 8 de Palma. L'any passat varen augmentar el nombre de casos resolts al Tribunal Superior de Justícia de les Balears respecte al 2009, concretament en més d'un 4%. La qual cosa, però, no significa que la tendència sigui favorable, perquè també varen augmentar en més de 90.000 els casos pendents a final d'any. Davant tanta càrrega de feina, Antoni Terrassa demana que la plantilla judicial de les Illes augmenti en de 9 jutges més i que es creï una secció més per a l'Audiència. Per nosaltres, ara, considerem que més urgent seria la creació de les 3 places de magistrat a l'Audiència Provincial, d'un jutjat de primera instància a Eivissa i un jutjat de primera instància a Palma. A banda, com és natural, de la solució que va per damunt de tot del penal 8 d'executòries de Palma. Terrassa, que reclamarà tots aquests reforços al Consell General del Poder Judicial, ha fonamentat aquesta petició per l'augment dels casos de corrupció i de tipus econòmic. Aquests assumptes, diu, són d'una alta complexitat perquè impliquen moltes qüestions jurídiques i llargs judicis. Mentrestant, el jutjat, que actualment té una situació més complexa i preocupant, és el penal número 8 de Palma.